Al llarg de la història, els eclipsis de sol han estat molt més que un espectacle visual. Han estat moments clau per al coneixement científic. Gràcies a ells, hem pogut entendre millor el nostre estel, la seva energia i la seva relació amb la Terra. Durant segles, els astrònoms han aprofitat aquests instants de foscor per descobrir allò que normalment queda ocult darrere la llum solar. El 1868, un eclipsi total va permetre identificar per primera vegada un nou element químic al Sol, l'heli. Més tard, el 1919, un altre eclipsi va confirmar la teoria de la relativitat general d'Albert Einstein, demostrant que la llum de les estrelles es corba quan passa a prop del Sol. I en dècades més recents, els eclipsis han ajudat a estudiar el comportament del vent solar, la dinàmica de la corona i els efectes que té sobre el clima i les comunicacions del nostre planeta. Cada eclipsi ha estat, en certa manera, una finestra oberta al coneixement, una oportunitat per posar a prova instruments, teories i intuïcions que han fet avançar la ciència i la tecnologia. El 12 d'agost de 2026, Catalunya tornarà a mirar al cel amb aquesta mateixa curiositat científica. Els observatoris, universitats i centres de recerca treballaran conjuntament per obtenir noves dades i continuar aprenent del Sol. Cada eclipsi ens revela un secret del Sol. El pròxim el descobrirem des de Catalunya.